Hola, nens i nenes, em dic Alba i avui us explicaré una història que em va passar. És una manera de saber què podem fer amb la ràbia quan estem enfadats, estem cansats, tenim gana o simplement no estem d'humor. A mi em funciona molt bé, així que us animo a escoltar aquest conte. L'Alba no ho sabia, però a dins hi tenia un volcà. Saps què és un volcà? Diguem que és una muntanya que pot ser que estigui molt tranquil·la, però que de tant en tant s'enrabia i treu foc. Doncs l'Alba en tenia una dins, més o menys entre el melic i les costelles. I no només un volcà, també hi tenia un camp de piripipins, un riu ple d'aigua i un mar blau i tranquil. I també boira, i núvols roses i d'altres de ben grisos. El volcà no treia foc perquè sí. A vegades ho feia perquè l'Alba tenia molta son i estava cansada, o perquè tenia molta gana, o perquè un nen li havia pres la seva joguina preferida. Altres vegades treia foc perquè els pares marxaven a treballar i la feien anar a l'escola quan ella, en realitat, volia quedar-se a casa en pijama i jugar tot el dia. Hi havia moltes coses que no li agradaven a l'Alba. Aleshores, aquell volcà que tenia entre el melic i les costelles s'encenia fins que explotava. Quan el volcà entrava en erupció, l'Alba s'espantava i patia tot alhora. No li agradava treure foc pels queixals, perquè el foc crema i fa mal, però no sabia com fer-s'ho. Llavors, els pares li preguntaven: «Es pot saber què et passa?» I ella, petita, no sabia què dir. Només estava enrabiada, molt enrabiada. Una nit, quan l'Alba ja era al llit, va sentir que li xiulejaven. «Psst, psst, Alba, què dorms?» No sabia d'on venia aquella veu i va mirar per tot el voltant. Va fer uns ulls com unes taronges quan va veure que tenia una fada amb motxilla a la punta del nas. «Soc la fada dels volcans. He vingut a explicar-te què pots fer quan t'enrabies perquè el volcà que dus a dins no ho cremi tot», li va dir. La nena la va trobar tan bonica que no va tenir gens de por. L'Alba va estar molt contenta i va pensar que algú, per fi, li explicaria què havia de fer per no patir tant quan s'enfadava, i va escoltar-la amb atenció. «El que sents a dins la panxa quan t'enfades tant es diu ràbia. És normal que t'enrabiïs i tens tot el dret. Però si el volcà explota, et farà mal a tu i als altres i no podem fer-nos mal entre nosaltres. Quan sentis que es desperta, respira lentament i porta l'aire cap al volcà. Agafa'l pel nas i treu-lo per la boca, a poc, moltes vegades. Veuràs com el volcà s'anirà apagant i no cremarà ningú. Vols provar-ho?» L'Alba i la fada van respirar juntes una bona estona. Al final es van posar a riure, es van fer un petó i la fada va dir que havia de marxar per anar a explicar a altres infants el truc del volcà. Va carregar-se la motxilla a l'esquena i va sortir volant per la finestra. Al cap d'uns dies, l'Alba es va despertar amb molta son. El pare li deia que s'afanyés, que arribarien tard a l'escola. Però a ella li era igual, perquè no volia aixecar-se, ni posar-se aquell jersei, ni aquelles calcetes, i encara menys anar enlloc sense la mare. Va tancar els ulls i va començar a plorar mentre notava com el volcà començava a despertar-se. Va cridar i va clavar cops de peu perquè el pare no li posés els pantalons. El volcà cremava, però no només el seu. El pare també tenia un volcà encès a dins. Quan l'Alba se'n va adonar, no li va agradar gens i encara va plorar més fort. De sobte, va recordar la fada del volcà i el que havien practicat aquella nit, respirar lentament i portar l'aire al volcà per apagar-ne el foc. Va començar a fer-ho i va veure com de mica en mica la ràbia anava marxant. «Què fas?», li va demanar el pare encara enfadat. «Respiro per apagar el volcà», va respondre l'Alba. «El volcà que duc a dins i que s'encén quan sento una cosa que es diu ràbia». «Doncs em sembla que jo també en tinc una dins», va admetre el pare sorprès. «Sí, ja l'he vist.
M'expliques què fas per apagar-lo? L'Alba va ensenyar al pare a agafar aire pel nas, portar-lo cap al volcà que hi ha entre el melic i les costelles, a poc, i a treure'l per la boca. L'Alba i el pare van acabar rient a cor que vols, com havia passat amb la fada del volcà. Aleshores, ella va córrer cap a la finestra i va cridar: «Fada! Funciona!» Potser s'ho va imaginar, però li va semblar veure ben enllà una motxilla petita voltant entre els arbres. I això és tan veritat com que el conte s'ha acabat. Hola, nens i nenes! Com hem vist que us agraden els nostres contes i estem molt contents, volem agrair la vostra confiança al nostre canal. Ja som quasi 1.800 subscriptors, així que a partir d'ara, cada setmana explicarem un nou conte. I si no estàs subscrit al nostre canal, subscriu-te, així estaràs alerta de quan pugem un conte nou. Gràcies i fins aviat!